benvinguts a aquest espai de Can Mussol, on ja sabeu que sempre parlem de temes que us són interessants. I en aquesta ocasió parlem d'un tema que segur encara us interessarà més perquè ens afecta a tothom, que és com la pandèmia ens ha canviat la vida, evidentment, però no tot és negatiu en la pandèmia. I això ens ho explicarà la Sandra Milian. Ella ha estat en d'altres ocasions en aquest espai de Can Mussol i en aquesta ocasió no ens vindrà a parlar d'un retir a Can Mussol, sinó precisament d'això, com li ha canviat la vida a partir en què comença la pandèmia. La pandèmia engega el 13 de març en quant a confinament. Correcte. I per tant tu a partir d'aquell dia et veus que no pots fer la feina que fas habitualment i les teves classes i el teu ioga i totes les activitats que portes a terme. Què passa a partir d'aquell 13 de març? Doncs mira, Pilar, primer de tot gràcies per convidar-me, perquè sempre és un plaer venir aquí a Manresa. Jo tenia, jugava uns centres a Barcelona on feia ioga, pilates i abdominals hipopressius. Estic especialitzada amb la dona, d'entre 30 a la més gran que tinc té 70 i està ben forta. Llavors, què passa? Que amb el tema de la pandèmia, primer que quan era presencial venien un cop, venien dos cops, però bueno, va començar la pandèmia i vaig tancar tot. I llavors, des del minut zero, com el meu marit doncs, també treballa a televisió i teníem alguns equips i un canal de YouTube, van començar a fer vídeos gratuïts a YouTube, perquè YouTube no cobra res, tot és gratuït. I van començar de dilluns a diumenge, van canviar el nostre menjador, van posar un set, van posar tots els materials i el meu fill de 5 anys entén molt bé quina és la meva professió i quan estic treballant doncs no pot estar per allà i tot estava molt controlat i vaig començar a fer vídeos a YouTube de dilluns a diumenge durant 3 mesos i va explotar perquè la gent m'escrivia i em deia és que m'està salvant la vida perquè jo estic a casa, estic confinada i això m'està ajudant molt perquè hi ha sobretot moltes dones que donen el pit, que potser són grans i no poden sortir perquè són de rics de Covid i això, clar, és un avantatge treballar a casa perquè tu pots donar el pit, pots fer tot el que tinguis que fer i no hi ha cap problema. Llavors em volien fer donacions i nosaltres vàrem pensar en lloc de que ens facin donacions, doncs creem una plataforma on tinguem unes produccions de qualitat i on la gent que es doni d'alta, que són preus molt, molt, molt assequibles, de fet són ridículs, podem fer Zooms. El Zoom, que jo no sabia el que era, jo el Zoom no tenia ni idea de lo que era, és que jo les veig, a les dones, però és molt privat, perquè a vegades una foto del Zoom, tu veus totes les fotetes allà i penses, em veurà tothom, no, jo les veig amb elles, les corregeixo, i poden estar donant el pit, algunes estan al lavabo, algunes estan a un quartet, unes altres són grans, però elles només em veuen a mi, i a lo millor a dos noies que dic són veteranes per tenir-les de referència i que jo pugui corregir. I llavors aquesta plataforma, que és Patreon, que és una plataforma americana, Sandra Milian Fit, doncs allí ja si vols fer una donació que és molt, molt, molt assequible, doncs pots escollir de fer el pilates fit, el yoga fit, et poses molt forta i abans venien un cop o dos i ara entrenen cada dia. Perquè fan les produccions que fem a la plataforma, més els Zooms, jo sempre dic que tenen que fer una combinació, i el YouTube està molt bé, però ara el YouTube el que fem són capsuletes petites, perquè el YouTube el tema és que tens que tindre molts milions de seguidors per poder-te guanyar una miqueta la vida. Llavors el YouTube és com una referència perquè em coneguin, i tenim com quasi 3.000 seguidors, a Facebook, a la pàgina de Sandra Milian Fit tenim uns 6.000, però la història és que la gent ara s'ha acostumat, no és una cosa de la pandèmia, perquè tu imagina't una dona que està donant el pit, o una senyora gran, que diu, jo ara fer el petate, anar al gimnàs, traslladar-me, la mascareta, doncs s'han acostumat, i com jo les veig i les corregeixo, doncs, estan molt còmodes i entrenen més, o sigui, estan més fortes ara que abans.
I a més has ampliat moltíssim l'índex de persones. Em deies, sí, hi ha molta gent de Manresa, molta gent de Terrassa, de Sabadell, però el també Vallès. De tot arreu. Sí, el Vallès és lo fonamental, perquè de Manresa moltes persones, de Terrassa, de Sabadell, de Barcelona i de tot el món, d'Europa, tinc d'Anglaterra, de Turquia, bueno, de Turquia, d'Emiratos Àrabes, d'Austràlia. El tema està que a Barcelona jo no obriré més els locals, perquè si obro, tota aquesta gent que tinc, jo la perdré. I jo els he agafat molt carinyo, he entrenat molt i clar, està molt bé. Llavors, la meva intenció és només dedicar-me a la plataforma, però quan Can Mussol es comencin les coses a relaxar una miqueta, les produccions de la plataforma, combinar, i en lloc de fer-les només en el set que tinc a casa, que és un set de televisió, nosaltres no tenim menjador, fer produccions al set de casa, però també moltes produccions a Can Mussol, que és meravellós, fer les produccions allà. Els directes no, perquè clar, tinc aquesta casa, el set de casa, però les produccions sí, de la plataforma, i ja quan la cosa es calmi ja bastant, doncs plataforma i retir-se a Can Mussol. Perquè en realitat la plataforma, per poder-t'hi apuntar, que això és sí. interessant que ho expliquis sí. per a aquelles persones que ara ens estiguin veient sí. i que els hi vingui de gust, què han de fer per estar a la plataforma? Bueno, jo el primer que dic és que m'enviïn un WhatsApp per telèfon, perquè jo totes les dones que venen a la plataforma, primer de tot parlo amb elles una vegada. Per què? Perquè m'expliquin que els hi fa mal, si tenen alguna lesió, quina edat tenen, si són mamàs, si són grans, per jo, quan estigui al Zoom, poder-les ajudar. A mi m'agrada saber qui està al meu directe. Llavors, el més ràpid és que m'enviïn el telèfon, que és el... si ho puc dir... Sí, sí, pots dir el telèfon, també el veurem aquí... Sí. Però digue'l, digue'l. És el 638-460844 i a partir d'aquí tinc una web que està molt actualitzada, és molt maca i molt fàcil, que és sandramilianfit.com, uh-huh. i a partir d'aquí la plataforma, que és Patreon, amb E, sandramilianfit.com. Però per no fer embolics a la gent, jo crec que el més fàcil és que m'enviïn un el telèfon, uh-huh. un WhatsApp, o el que sí. sigui, perquè això és molt personalitzat. Encara que tingui 300 persones, sempre la primera vegada parlo amb una. Uh-huh. I quan venen al Zoom fan una reserva per WhatsApp. Per què? Perquè m'agrada que si ve la senyora Pepita i li fa mal l'esquena, sapigué que la senyora Pepita, això. Fem 45 directes al mes, i tenim 80 produccions ara mateix. Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. Uh-huh. Estem, cada cop estem més amunt. I ara doncs estem esperant que la pandèmia es calmi una miqueta per començar a fer les gravacions a Can Mussol, i quan tot estigui ja una mica en vacuna o el que tingui que ser, doncs fer només el que és plataforma i Can Mussol. A Can Mussol jo penso que vindran bastantes dones, perquè Manresa és un lloc molt centralitzat i tinc moltíssima gent del Vallès. I quina és la gran preocupació que durant aquesta pandèmia et manifestaven aquestes dones que participaven? Bueno, al principi el que més em va costar era les dones que venien presencial, passar al tema virtual, era una cosa que no em podràs veure bé, no em podràs corregir bé, això dels ordinadors, perquè clar, jo tinc dones de 50, de 60, que som una altra generació, jo tinc quasi 50, vull dir que passar de presencial a virtual doncs ha sigut un pas que ha requerit bueno, estar treballant durant 7 mesos, 24 hores, quasi 7 dies, perquè jo he parlat amb tothom. I això ha sigut un tema, però ara ja estan posades. I després, les que han vingut virtuals, ja no he tingut cap problema. Tinc més gent virtual que les que tenia a Barcelona presencials. Perquè les que tinc virtual ja eren dones que ja buscàvem alguna cosa, buscaven. Uh-huh. Estaven a la pandèmia i buscàvem al YouTube alguna cosa per fer. El problema al YouTube és que hi ha noies que són molt joves i
les dones que som una miqueta més grans tenim unes altres necessitats i també jo penso que les dones i els homes som iguals, però que a l'hora de treballar el físic, les dones tenim uns canvis hormonals que requerim d'un altre tipus d'entreno. I clar, jo al tenir també una edat i tenir aquest tipus de target, doncs també ha sigut un avantatge. Perquè clar, tu vas a YouTube i veus tres o quatre dones que ho fan molt bé, que són joves i que tenen milions de seguidors, però una dona a lo millor de 50 i pico que no ha fet res mai, és impossible de seguir. I jo penso, no sé si està ben dit o mal dit, que no és lo mateix com entrena un home que com entrena una dona. Nosaltres arribem a la menopàusia, tenim una retenció de líquids i tenim que treballar una descalcificació de l'os i tenim que treballar aquestes històries. No ens podem fer burpees o començar a córrer. Vull dir, ara està molt de moda córrer i jo ho entenc, però una dona que no ha fet mai res i que té 50 i comença a córrer i està plena quasi menopàusia o a la menopàusia i comença a fer impacte a l'os, a lo millor no li ve bé. Jo faig classes de cardio crema greix, però mai faig impacte. A la plataforma faig també dansa africana, però mai faig impacte, perquè la meva prioritat és la salut de la dona. I aquesta reinventar-te a tu mateixa i la teva manera de treballar amb accions que en un principi semblava que havien de ser tota la vida presencials i mira com la pandèmia ha obligat a fer aquests canvis. Sí, sí, evidentment sí, que ens sí, arribaven d'Amèrica, molts vídeos, molt de tot, però en canvi aquí potser no hi estàvem tan acostumats. Sí. Tota aquesta reinvenció que has fet de tu mateixa, de la teva manera de treballar, què t'ha portat? Com et sents? Bueno, jo a nivell de feina em sento millor que mai, perquè puc arribar a dones que abans era impossible. Abans només podia arribar a dones de Barcelona. Ara puc arribar a dones de tot el món. Les puc corregir millor, perquè quan estic fent també faig entrenaments personals, el que passa que ara vaig a full i no tinc molt de temps, però jo a la pantalla les veig que a vegades dic ara posa el braç aquí, les puc corregir millor, perquè no necessito tocar-les. Uh-huh. I per mi ha sigut molt positiu a nivell treball, perquè ha sigut una reinvenció. A mi m'agrada molt reinventar-me i m'agrada molt profunditzar en el tema de la dona, la menopàusia, aquestes edats, i per mi ha sigut molt positiu. I també tinc que dir que he viscut molt a l'estranger, i tot això està a l'ordre del dia a Estats Units i Anglaterra, i m'encanta reinventar-me. I les dones són totes iguals? Tenim els mateixos problemes a qualsevol lloc del món o no? Més ara que tu menys, pots tastar més o menys les d'un cantó o d'un altre. El que sol passar és que les dones quan comencen de 40 cap a dalt, la majoria diuen jo no he fet res, jo no sé res de pilates, jo no sé res de ioga, jo no, perquè tenim tipus diferents de pilates i tipus diferents de ioga, un ioga més fort, més crema grassa, la dansa africana, per tenir la sensació que estàs suant, però totes comencen així, jo no he fet res, i jo el primer que les pregunto al telèfon és, digue'm, com si jo fos la doctora, quines lesions tens? Perquè si estàs en baixa forma, això no és un problema, per mi és un avantatge, perquè veuré els canvis i et farà molta més il·lusió. Llavors, és veure les lesions que té, i encara que jo sóc especialitzada en lesions, quan tenen lesions de columna molt greus, ja les derivo. Dic que això té que fer-ho un doctor, això té que fer-ho un metge, però normalment les dones estan molt preocupades de jo no he fet res mai, jo tinc sobrepès, i tinc moltes dones que tenen sobrepès i que els hi fa molta vergonya anar al gimnàs. I llavors, d'aquesta manera, doncs, han estat molt tranquil·les, han treballat molt bé, però la problemàtica sempre és la mateixa. Dic, tu no tens que ser experta en pilates ni en ioga, jo sóc la que t'ensenyaré. Clar. O sigui, el que tens que tindre són ganes de trobar-te bé. I a la plataforma tu ho fas per edats, per capacitat de la gent? Com funciona? Bueno, la plataforma
té un ordre cronològic. Llavors, jo tinc diversos packs. Tinc un pack que es diu ABC Fire, que aquest és de pilates i abdominals hipopressius. I d'entrada del pilates, doncs, tens classes de 30 minuts, de 45 i d'una hora. I tens classes de tècnica, de clàssic, i jo sempre dic, poquet a poquet. Pots parar l'estop, jo sóc molt repetitiva, ja ho veus, sóc molt passada, i llavors explico el que es té que fer i com es té que fer. Però tu les col·loques a l'horari que creus més oportú. O sigui, quan tu parles per telèfon amb una senyora i ja dius, no, tu millor fes aquesta classe, o tu fes aquella altra, les vas orientant, perquè clar, si no saben... Dius, jo no he fet res, doncs esclar, no saben cap on s'han de posar. Jo el que li has dit, que si no han fet res, primer... quin és el seu objectiu, val? Si el seu objectiu és fer suar i moure's una mica, els dic, agafa't el de cardio, que no hi ha impacte, hi ha dansa africana, és impossible que et facis mal, costa 15 euros més IVA, i entra als tums de cardio. I allà és impossible que es facin mal, perquè és que tot és com molt... sense impacte, sense cap fluid... Sí. Llavors, poden entrar totes, però jo nenes joves no tinc, perquè les nenes joves ja se'n van... No volen posar-se fortes, volen una mica un altre tipus d'història. Quan volen pilates, sí que és obligatori, quasi obligatori, no que es facin cardio perquè és més barat, sinó que s'agafin el pilates, el pack de pilates, que costa 29 euros, que és perquè tenen que fer vídeos... abans d'entrar al Zoom. O sigui, abans d'entrar al directe, tenen que practicar les classes que jo els dic. Llavors, quan porten una setmaneta o dos fent vídeos i ja saben d'acabar, entren al Zoom. Però com jo sé que entraran, jo estic molt pendent de la nova. Però si no té cap lesió, l'únic que li passa és que està en baixa forma, si ha fet els deures una miqueta... no hi ha cap problema. Al Zoom, de cop, quanta gent hi pots tenir? Al Zoom, normalment, tinc... com faig tants... A veure, jo no puc la cadena que treballava, però he treballat a una cadena de luxe 10 anys a Barcelona, de gimnasos, i he arribat a donar classes a 70 persones. Però al Zoom, normalment, tinc 15, 16... Per mi, això... Soc una... A mi em diuen que soc un ojo avizor. No s'ha passat per res. El luxe és per tu, ara. Sí. Al tenir tan poca gent, no? Sí, perquè com tinc moltes franges horàries, llavors elles em fan reserva i jo els puc recomanar. Mira, doncs aquesta encara no la facis. Facis millor els hipopressius. Primer estàtic, després això. Els hi van recomanar. O sigui, el meu telèfon són 24 hores. Doncs, Sandra, enhorabona per aquest canvi, aquesta reinvenció a la teva vida, i esperem veure't ben aviat presencialment, en aquest cas, a un retir a Can Mussol, quan s'acabi tota aquesta pandèmia. Esperem que molta gent que ens estiguin ara veient s'apuntin a les teves classes. Estem totes les que hem estat a Can Mussol, que hem estat 4 o 5 cops, que hem sigut 20 o 20 i pico persones, estem boges perquè tenim unes ganes de tornar a Can Mussol. És que és un espai tan especial, tan especial. Es menja tan bé tota l'aura que té, o sigui, es fa una visita de tipus museu, té una història i una natura, o sigui, és brutal. I bueno, hi ha el David, que és l'amo de Can Mussol, és una persona meravellosa. I allà també fan reiki, fan moltes històries que també les noies s'apunten i moltes ganes d'anar a Can Mussol. I aquí en parlem habitualment. Moltes gràcies, Sandra. Enhorabona i a tots vosaltres fins al proper espai. Adéu-siau.